I comencem a saludar. Sí? Preparats, preparades? Hola, què tal? Digues com estàs. I les teves amistats com van? Farem el possible per ser bons amics. Hola, què tal? Digues com estàs. Nenes, digueu com esteu. I les vostres amistats com van? Farem el possible per ser bons amics. Nens i nenes, digueu com esteu. I els atabalats, atabalats, digueu com esteu. I les vostres amistats com van? Farem el possible per ser bons amics. Atabalats, digueu com esteu. I els castellers, digueu com esteu. I les vostres amistats com van? Farem el possible per ser bons amics. Castellers, digueu com esteu. Pares i mares, digueu com esteu. A veure, aixequeu les mans. I les vostres amistats com van? Farem el possible per ser bons amics. Pares i mares, digueu com esteu. I la marató. Marató, digues com està tothom. I les teves amistats